Estem molt, molt contentes i volem donar les gràcies al jurat per aquest premi que ens donarà força i empenta per continuar donant veu a la gent del territori i continuar explicant històries sense pressa, amb molta il·lusió. L'OES és un mitjà de comunicació que el que vol és explicar tot el talent, tot el que tenim de bo a les Terres de Lleida. I ho volem fer sense pressa, amb aquesta calma, amb aquesta mirada que tenim des del món rural, que tot va una mica més a poc, i així ho fem nosaltres, aprofundint en els temes i explicant tot el bo que té les Terres de Lleida. La comunicació local és l'eina per deixar de ser anònims, llavors és una eina superpoderosa, perquè en aquest món globalitzat podem saber coses que passen arreu del planeta, però el que passa a casa nostra o a la casa dels nostres veïns ho expliquem nosaltres no ho explicarà ningú. I a més l'Oest té una cosa meravellosa que és aquest punt de vista positiu i fer periodisme explicant el talent, no? explicant notícies positives, doncs com comprendreu és fantàstic. Millor mitjà de comunicació digital 2020. L'Oest.cat. Gràcies.